Aquest so ha impregnat la ciutat durant el matí de diumenge. També aquest. Badalona s'ha vestit així de festa per celebrar la 138a passada de Sant Antoni Abat, patró dels animals tant domèstics com de granja. Una tradició que es fa any rere any i que aplega centenars de persones, tal com ens explica l'Enric Curto de l'Associació Passada de Sant Antoni Abat de Badalona. Venen molta gent d'aquí a Badalona i molta gent que ve de fora, és a dir, és una tradició que de fa molts anys, com et dic, i bueno, és per les criatures i els no tan criatures, que ens agraden tots els animalets, cavalls, etc. És a dir, passem per tots els carrers més principals de Badalona, per dir alguna cosa. Ens agradaria passar per tots, però és impossible, però bueno, sempre intentem fer el màxim possible. L'inici d'aquesta passada a la masia de Can Cabanyes, on s'ha portat a terme un esmorzar per agafar forces. Tot seguit es preparen els cavalls protagonistes de la festa i els carros, i comença la passada. Cavalls, carros, vestits d'època, música, caramels i carruatges han desfilat desafiant el fred pels carrers de Badalona fins a arribar a la plaça de la Plana. Serà amb el capità de passada, que és Eduard Ventura, que és el que obrirà la passada. Després van tots els ple de ginets i darrere anirem nosaltres al Sant i darrere nostre ja venen tots els carruatges. No puc dir-te la quantitat que serem, perquè encara no ho tinc confirmat, però sé que és una bona cua farem, vaja. Col·lapsarem Badalona, que és important. A la Plana fem la benedicció dels animalets. Punt neuràlgic on els esperaven centenars de persones, famílies senceres, grans i petits, molts d'ells amb els seus animals de companyia. Era el moment de la benedicció. Podem demanar, sisplau, que tothom es mantingui sobre la seva... La passada seguia pels carrers del centre amb els animals ja beneïts fins a arribar al museu. Un any més i malgrat el fred s'ha celebrat amb èxit aquesta tradició.